Les farmàcies de Tordera participen al programa de detecció precoç de càncer de colon i recte. El mètode de cribratge es fa a partir d'una anàlisi per detectar si hi ha restes de sang a la femta. La participació en el programa és voluntària amb una realització bienal. S'hi invita la població diana, és a dir, homes i dones que tinguin entre 50 i 69 anys durant aquest curs, els quals reben una carta a casa seva on se'ls explica el programa i se'ls informa de com participar-hi. A la farmàcia li donen un lot per dipositar la seva femta i les instruccions de com preservar-la fins que la porti de nou a la farmàcia. Ho explica Sílvia Mateos, de la farmàcia de Sant Pere. La campanya del càncer de colon consisteix en una petita prova que es fa amb un kit que es venen a buscar a les farmàcies. Aquest kit es dona a la farmàcia, es dona amb un fullet explicatiu, és molt senzill de fer cadascú a casa nostra i es retorna a la farmàcia. Segons els resultats d'aquest estudi, s'indicarà al pacient el procediment a seguir.